de part dels ibers que eren d'aquí, han passat els romans, els grecs abans, o sigui, hi ha diferents cultures que han passat per aquí. La capacitat que tenien aquesta gent per construir la ciutat aquesta, geogràficament parlant, en el lloc on està, tenint en compte la vista que hi ha del voltant, que és preciosa.